Res, estem supercontents de poder ser aquí, d'haver pogut finalment tenir un dia per sumar-nos a tota la força que està generant la CUP aquestes setmanes. I res, explicar-vos que acabem d'arribar de Palestina, que provarem una cançó que és nova, és una peça nova que es diu Palestina Resiste i que parla d'això, no? De la força del poble palestí, de l'alegria amb la que ens han acollit, i desitgem i esperem realment que aviat tinguin una oportunitat com la que ens ve ara nosaltres. Palestina Resiste.